I l'Atlètic Balears, per part seva, que també debutarà diumenge contra el Langreo, ha entrenat avui de matí a Sant Malferit. Allà han pogut veure la darrera incorporació dels demànics Mandiola, Jordan Holsgrove. Una incorporació que ara per ara és provisional. El jugador que arribaria cedit del Reading estarà a prova fins al proper dissabte. Es tracta d'un migcampista de 19 anys, internacional sub-23 amb Escòcia, i que aquesta pretemporada ha format part del primer equip.